retre homenatge a que, sense dubte, ha estat un gran músic i compositor de la Marí. S'ha mort la Marí, la mostra més gran que tenim encara de música feta pel poble i per al poble. Sota el títol de Descobrir de Gonzalo Hortolà. Esperem que ens agrade, bon dia i gràcies per vindre. Sense més dilació, amb tots i amb totes vostès, la Unió Musical d'Ondara a la batuta del seu director, Víctor Vallès Fornet.
Thank you.